L'Ajuntament d'Ossó de Sió, a l'Urgell, el Consell Comarcal i la Diputació de Lleida han signat l'acte de constitució del Consorci per la gestió del patrimoni històric de Castellnou d'Ossó, l'objectiu del qual és la conservació i restauració de la torre romana d'aquesta població, a banda de fomentar activitats culturals i recreatives que permetin la seva difusió. La creació del Consorci ha estat possible després que la família Llurba Huguet, propietària de la torre, l'hagi cedida al municipi d'Ossó de Sió perquè sigui restaurada. El conjunt monumental de la torre romana està declarat bé cultural d'interès nacional. Aquest conveni és un conveni que ja feia temps que anàvem al darrere i bé, doncs la veritat és que per nosaltres la felicitació és a la senyora Huguet, que ha vingut a bé a cedir aquest patrimoni, perquè entre altres coses doncs, la veritat és que aquest és un punt de partida on nosaltres podem engegar que les diferents administracions s'impliquin en la conservació. Penso que aconseguir aquest consorci és un pas endavant per poder consolidar aquesta torre i diferents patrimonis que tenim a la comarca de l'Urgell. És única a la península Ibèrica, per tant única a lo que era l'antiga Espanya. Tenim un panel de més de 4 metres d'alçada romà i això té una característica realment important i un potencial turístic de gran nivell. Que es pugui fer, o sigui, que passi el temps i que puguin consolidar-ho i que això passi a públic perquè tothom en pugui disfrutar i en pugui gaudir. La primera actuació del Consorci se centrarà en la consolidació de la torre, en la qual no s'havia intervingut mai encara, treballs als quals es destinaran 300.000 euros provinents de l'1% cultural del canal Segarra-Garrigues. L'objectiu a més llarg termini és fer visitable l'edificació.